Hola, soc Lara Claver i estudio Psicologia aquí a l'Autònoma. Pues em dic Malak Buserta i estic a l'Escola del Turó. Bon dia, soc Xaro Díez, la directora de l'Escola Sant Martí de Cerdanyola. Em dic Ramon, a la meva escola s'ha Viver. Hola, em dic Antoni Santisteban, soc el coordinador del grup de recerca Gredix de la Universitat Autònoma de Barcelona. El Croma és un projecte de la FAS. Una sessió que fem per entreteniment i per aprendre. On fem un projecte i on fem diferents activitats. A partir de projectes que en fa departaments de la universitat, fem també aquesta part de suport emocional. Aquest any han fet un projecte molt interessant, que és el vídeo social, que ha estat una gravació d'un vídeo on ells han hagut de tenir més consciència social. Bé, el projecte consisteix en utilitzar el cinema i el cinema social per introduir problemes socials rellevants. Vam fer, primer es va explicar a l'Alexandra què era el cinema social. Pues vaig aprendre que també les pel·lícules no sempre són com d'escenes falses, que també poden ser de veritat. A partir del cinema introduïm el cinema social. Què és el cinema social? Com és? Per què es fa? I a través del cinema social introduïm els problemes socials actuals, no? De l'actualitat, problemes i conflictes. Els murs en el món, els refugiats i refugiades, la immigració, la pobresa, la desigualtat i temes així. Crec que aquest ha estat especialment interessant perquè s'acostava molt als seus interessos. La nostra escola és una escola on hi ha molts nens de diverses procedències. En el futur, tots viatgem lliures. Tenim el mateix tracte i els mateixos drets. Voleu tenir el mateix per vosaltres? Volem els refugiats i els immigrants com a turistes. No volem desigualtat. Igualtat per tothom. Tombem els murs. Allà l'únic que volem és precisament donar-los la paraula i que ells puguin construir una mica la seva opinió, però amb absoluta llibertat. Que m'ho he passat molt bé. Ha sigut divertit.